podeu veure, està nevant a Masella, per això avui hem pogut obrir el telecadira del TGV, a banda del Jet i el de Coma Oriola, que ja estaven oberts. Pel cap de setmana, a més, la previsió és de sol, de bon temps. Obrirem aquests 3 remuntadors a banda de tots els de debutants, així que us esperem a Masella.